Turisme Carraixet és l'òrgan de promoció turística per excel·lència de l'Horta. Som 7 municipis que tots estem a l'àrea metropolitana de València, on està Alfara del Patriarca, Bonrepòs i Mirambell, Foios, Vinalesa, Almàssera, Meliana i Albalat. I diguem-ne que si posicionem el missatge que llancem al mercat turístic és que som una destinació turística sostenible, de proximitat i complementària a la ciutat de València. El projecte que hem presentat avui, que per una banda està el producte d'Albirament 2.6 i per una altra el sistema de senyalització turística intel·ligent, està integrat dintre de l'estratègia de sostenibilitat i turisme intel·ligent, que el que fa és connectar-nos amb el turista digital i oferir-los aquesta plataforma 24 hores al dia d'informació turística actual i de qualitat. Cada un d'aquests connectors que s'han posat en aquest cas en el Carraixet te permet tenir una oficina oberta les 24 hores durant tot l'any. I en el futur en punts de venda, perquè podrà comprar activitats, podrà alquilar coses i, a su vez, és una informació personalitzada, perquè pot tenir una informació sobre els seus gustos. És a dir, si a mi m'agrada el birding, doncs vull tenir la informació accessible del birding. En el territori de Turisme Carraixet hem trobat quatre ambients o quatre hàbitats que podem remarcar. El primer d'ells, evidentment, és l'Horta. L'Horta és un territori humanitzat, antropitzat, treballat per l'home des de fa molt de temps, però que conserva uns valors naturals i que és atractiu per una sèrie d'aus, com els teuladins, els gafarrons, les caganeres, les merles. Tenim moltes espècies habituals, els palputs, i després altres que en migració utilitzen aquest espai per a punt d'alimentació. Després tenim l'àmbit del barranc del Carraixet, que és un eix que vertebra tot aquest territori i que conserva alguns espais encara naturalitzats, des del punt d'inicial en Alfara del Patriarca fins a la desembocadura en Alboraia, encara que Alboraia ja no pertany ara a la Mancomunitat, doncs n'hi ha alguns llocs, Almàssera, com ha dit Alfara, Vinalesa, on es pot trobar algunes espècies particulars d'aquest tipus d'ambients aquàtics, com pot ser la gallineta, el collverd, moltes, l'agró blau, que es pot veure inclús en el barranc, els pugabous, altres que estan arrelats a aquest territori. I, a més, el barranc del Carraixet té també les asèquies que irriguen tota l'Horta i les bases de rec que estan repartides per el territori, que també són llocs interessants per a aquestes espècies. Després tenim la sort que aquest territori té un espai marítim, perquè l'Ajuntament de Meliana, de tota la costa, en unes platges, en uns espigons, en unes dunes, que atrauen a moltes espècies marines, com la corba marina, les gavines de les que ja hem parlat, però sobretot en la platja i en les dunes tenim escorriols. El corriol gama negre, una espècie en perill d'extinció, que nidifica o hiberna en aquestes platges, a més el corriol tres dits i altres espècies que aprofiten la façana marítima que té el territori de Turisme Carraixet. I m'ha deixat per al final l'ambient urbà. Els pobles de l'Horta tenen també la seva fauna urbana, les aus urbanes, la fauna local, que aprofita l'espai de l'Horta per a mitjar, però que aprofita les edificacions humanes per a fer niu, com poden ser els estornells, com poden ser els teuladins, o com poden ser les oronetes, les falsies, espècies que són molt interessants des del punt de vista de la biodiversitat i que són una gran ajuda per a nosaltres, perquè per la quantitat d'insectes que es mengen al llarg de l'any. Aleshores, també el poble, els pobles, els ambients urbans, són interessants des del punt de vista del birdwatching. El que pretenem és oferir noves possibilitats al visitant, sempre dintre d'aquest turisme sostenible. I es tracta d'això, d'anar un pas més enllà i oferir experiències al visitant més enllà d'un producte turístic. Turisme Carraixet és, com diuen, de l'Horta, que no s'acaba mai, o inclús de la ciutat, València no s'acaba mai, doncs l'Horta del Carraixet representa i simbolitza aquest lema.